Obrir la porta cada sempre convencent que allò de costum, la puntualitat l'acostum-nació és una virtut d'aquest país, però val la pena intentar-ho. Alhora, comencem. I així també, com totes les campanyes, també ha acabat. Comentaven que hi havia visualitat. Bé, doncs, molt breus paraules de benvinguda aquí a la seu de la Federació de Catalunya i també de la Fundació. Per part vostra, sereu sempre benvinguts quan vulgueu participar d'un altre debat, conferència, etc. Aquesta és la idea. Trobar-se, accionar, per caminar, per pregar, per ajudar-se uns als altres. Per tant, en aquest sentit, som sempre tots benvinguts. Parlar de cristianisme i d'ajuda i d'esperit a l'endemà de la visita del Papa és complicat perquè segurament tenim un impacte dintre i l'anem mirant, sentint. És una mica aquesta idea que no per casualitat, o sí per casualitat, però no amb intenció, que s'havia preparat aquest acte d'avui. Un debat sobre què representa, què vol dir, què és i viscut de plats diferents i per tant vol dir històries personals per històries pròpies del nostre poble també diferents en moments creixent i que per tant. Gràcies per haver acceptat, primer per haver escrit un llibre i després avui per explicar-se. Res més, gràcies, continuo i perquè gent és que farà les funcions de fundador de l'any. Gràcies. Moltes gràcies. Benvinguts tots, tant els que esteu físicament aquí com els que estem connectats, diguéssim, a distància. També vull que hagi acceptat participar i posar-nos al màxim de facilitats per poder fer aquesta doble presentació d'aquests dos llibres de dues persones que podrien ser molt diferents, de fet, de generació, de generacions molt diferents, és evident això, però jo crec que tenen molta cosa en comú i molta cosa, diguéssim, per aportar. A nosaltres el que ens interessa són testimonis vius, reals, no? És a dir, gent que han viscut la fe intensament i això vol dir viure també les crisis de fe, o que qüestionen a vegades l'esperança, o que això de la caritat no sempre la mesura de la mateixa manera. Són dues persones que, deixant a molta distància Sant Agustí, podríem dir que també han tingut les seves experiències vitals i no només les han tingut, sinó que les han explicat i han cregut oportú, diguéssim, posar-les a disposició de tothom. Jo us agraeixo la seva presència avui aquí, sobretot perquè els dos venen de lluny, de més o menys lluny. A més, la Montserrat se n'haurà d'anar bastant aviat. Jo el que els proposava avui és un diàleg sobre les seves reflexions, els seus llibres. Abans que res, voldria presentar-los breument, que no em deixi informació important. El senyor Antoni Jabón, jo sempre dic que és un senyor de Lleida, perquè jo crec que això el defineix molt bé, però és advocat. Ell ha format part, ha estat membre té un càrrec de l'administració pública, és creu de Sant Jordi, actualment és president de la Fundació Horitzons 2050 i és una persona, diria, que culturalment molt activa, podríem dir que és com un dinamitzador cultural molt reconegut arreu del país. La Montserrat també ella es defineix com a articulista i editora, és graduada en dret i en ciències polítiques, és una persona que escriu molt, és una persona que ha escrit molt i escriu molt sobretot de les seves experiències viscudes i de la seva vivència de la seva fe, col·labora al Núvol, treballa també a l'editorials. Per tant, són dos perfils bastant complementaris. Jo el que vull, per començar, donar-vos la paraula. Han escrit aquest llibre ara i aquí, diguéssim. Tenim moltes coses per explicar,
quina ha estat la motivació principal? Doncs jo vaig escriure el llibre per diversos motius, no només per un sol. El primer de tot és que penso que una persona que es dedica a fer articles, és a dir, l'articulista sense llibre, que és un personatge que habita aquest país, a mi sembla un personatge trist i no volia ser aquesta mena de personatge. El que passa que és veritat que quan escrius articles costa molt o has de superar una sèrie de barreres mentals a l'hora de fer un llibre, perquè al final els articles són una cosa com d'usar i tirar. És a dir, l'endemà de cap de 24 hores ningú se'n recorda ja que has escrit. I això predisposa a escriure coses, doncs potser d'una manera més desenfadada. Per tant, un llibre és una cosa material que tu tens la noció o la vocació de que perduri en el temps. I això em condiciona a l'hora d'escriure. I em condicionava des de la paràlisi una mica, us diria. Em costava una mica de dir el que tinc a dir val prou la pena perquè quedi físicament pres en un lloc. Això són coses com de síndrome de l'impostora, que es diu ara, no? De l'impostor. Coses que una mica se les fa el mateix. I jo explico a la introducció que vaig començar a escriure el llibre i que vaig deixar d'escriure'l precisament perquè això, tenia síndrome de l'impostora, pel tema aquest dels articles, no? I que no havia escrit mai un llibre, i també pel tema de que jo crec que l'Antoni ens trobarem que quan ets catòlic i exposes públicament la teva fe, de seguida se t'aboca sobre una sèrie de prejudicis, no només prejudicis de la institució que formes part, sinó prejudicis de com ets tu com a persona. No? És a dir, abans, com que la gent se sent atacada, abans que tu els puguis atacar o jutjar, que és el que pensen que faràs, el que fan és jutjar-te ells a tu. Aleshores, quan dius que ets creient, has d'assumir que és possible que et plogui a sobre una certa merda, no? Aleshores, això també és una cosa que vaig haver de superar. Però vaig decidir, és a dir, jo vaig deixar aquest llibre en un calaix virtual, diguem-ne, durant pràcticament un any, però llavors vaig pensar que que valia la pena, que tot això són coses que em feia jo a mi mateixa i que de vegades no s'ha de pensar tant. I que el bé que podia fer a gent de la meva generació, que per cert està molt receptiva en tots aquests temes, explicant el meu transcurs vital i de fe, era molt més gran que qualsevol comentari que algú pogués fer, qualsevol judici que pogués rebre d'algú altre, i al final per això vaig poder publicar. Molt bé, bona tarda, moltes gràcies per convidar-me. Això funciona, no? O em senten... No està tan clar que funciona? De fora em sentiu? Dieu sí o no? Em sentiu? Sí. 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 Igual que sí. Però bé, és igual. Moltes gràcies. No és el meu millor dia, perquè ahir després de... Perdó, sí que sentiu. Perdó. Vaig agafar la moreneta de cop, que vaig caure de cara contra el terra. Vaig acabar urgències, vaig haver de posar 3 punts al nas, estic amb l'holotil per el globo, que pot ser místic o no, ja veurem com avança la sessió. Sobre el llibre, jo vaig treballar 10 anys a l'administració pública, entre els 30 i els 40. Als 40 vaig decidir que potser que ja n'hi havia prou i llavors vaig treballar 22 anys en companyies multinacionals i vaig viure fora de Catalunya 9 anys, un als Estats Units i 8 anys a París. I el títol del llibre respon a una pregunta que m'han fet moltes vegades, amb un sopar o amb un dinar, no és que surti molt sovint el tema, però a vegades et diuen, però tu encara ets de missa? Quan fan aquesta pregunta o sobre el tema, hi ha 4 possibilitats. La primera és que diguis sí, i la següent sigui, avui comença el Mundial de Futbol, i per tant, canviem de tema, la més pura indiferència, no? La segona és la cavalleria per sobre, que és, llavors tu ets responsable de la pederàstia, etc. Una hostilitat manifesta que hi és. Una altra possibilitat és la d'aquell que et diu jo estic interessat, podria prendre cafè un dia. Llavors quedes i parles. I la quarta és aquell que, quan ja s'ha acabat el sopar, et ve a veure i diu jo també. Dic, doncs,
quan tocava, perquè m'hauria ajudat una mica, no? Però aquests són els pitjors, els que sí, però que no es noti, no? Perquè en certs ambients professionals això és l'obscurantisme, és el passat, és el retrògrad, etc. A diferència de la Montserrat, jo no havia publicat res fins a 6 anys, 6 o 7 anys, perquè tenia prou de feina estar avui a Nova Delhi i demà a Los Angeles com per posar-me a escriure. I no havia escrit mai, i el meu primer llibre va ser just acabar la meva vida professional, al 63, anys 70, però he agafat carrera i n'he fet 20. He publicat 20. El resultat és, clar, jo sóc la generació, com em sembla bastants d'aquí, que van començar quan eren petits, hi havia un règim de cristiandat, tothom era catòlic, tothom anava a missa, tothom feia la comunió, tothom era batejat, i quan fa 70 anys veus que tot allò s'ha anat, que s'ha perdut la transmissió de la fe i que a mi m'ha servit per fer una anàlisi de per què continuo anant a missa i posar les bases per les quals jo continuo sent cristià avui. L'he escrit per la gent de la meva generació, però també l'he escrit pels joves. Els joves perquè jo crec que hi ha dos problemes molt importants. Perdoneu perquè hauria de parlar ella, que s'ha d'anar, i el que parla soc jo, però és igual. Ja procuraré callar. Sí. Una és perquè jo crec que els joves d'avui en dia tenen molta menys esperança que abans, però tenen una situació molt complicada. Els hem deixat un món fet un cromo i això en som responsables. I tenen el món pitjor del que nosaltres ens el vam trobar. I jo crec que has de dir per què això ha anat així i per què l'absència de Déu, el canvi de Déu pel mercat, acaba portant aquesta desesperança. La segona, perquè en alguns moviments de joves, i l'altre dia ho assenyalava el pare, em sembla que a l'estadi olímpic, n'hi ha molts que donen el Santíssim, però que no volen cap compromís amb el seu pròxim. Jo crec que un dels grans debats intel·lectuals de la nostra època és el concepte de pròxim. Qui és el teu pròxim? El vicepresident dels Estats Units, J.D. Vance, deia que el pròxim és el que tens al costat. El vicepresident Vance és un catòlic convers. Més o menys. Ara li va haver de cridar l'atenció. No, ara hi va. Té una concepció del catolicisme una mica cega. Sí. Bueno, però el problema és que hi ha molta gent que té una concepció del catolicisme en el sentit que jo m'adreço directament a Déu i jo em faig la meva religió dels interessos polítics, geogràfics, econòmics del moment. Llavors, a mi, aquests moviments d'església que jo trobo molt conservadors, molt tancats sobre ells mateixos, em preocupava. Jo deia, jo vull testimoniar que per mi l'església no és això. Tot i que, al llibre també dic que jo, a la meva vida de fe, ha estat una vida solitària. Jo no he format mai part de cap grup, segurament perquè les meves primeres experiències en aquest sentit no van ser bones. I llavors, solitari, entres i surts. I és més difícil passar els períodes de crisi. Surts més enfortit, jo crec. Per tant, per això he escrit aquest llibre, per donar testimoni d'una generació que ha vist desaparèixer un món. És l'única generació que haurà vist desaparèixer aquest món. És un món que sobrevivia feia segles. Tothom seguia les normes que tocaven. Això s'ha bandit. No hem sigut capaços de transmetre la fe en molts casos. I després, en el món professional, justificar d'una manera
més o menys intel·ligent per què continua seguint fent. Jo sempre dic, jo no he tingut una fe monolítica, jo admiro molt les guerres, jo sempre he tingut fe, però jo hi ha hagut estones que he estat molt lluny i estones que m'he tocat, perquè no qüestionar-te mai la teva fe a mi em sembla perillós. Gabriel, ja t'hem dit que no parlaria. Cada escoltava l'Antoni pensava que en certes coses potser la meva generació ho ha tingut més fàcil i potser també ho ha tingut més difícil. Més difícil en el sentit de que jo anava sola a missa quan era adolescent. No, després de la confirmació, cap dels companys amb qui vaig fer la confirmació va continuar anant a missa i jo vaig començar a sentir-me part de l'església en un moment en què semblava que l'església s'enfonsava i tot i així, doncs, vaig formar-ne part. També és veritat que la meva generació és una generació que ha pogut relacionar-se amb la fe des de la llibertat. Nosaltres no vam viure el nacionalcatolicisme en primera persona. Jo no tinc mals records de monges innocents a l'escola. Al contrari, el docent que venia a la meva escola era un crac. I jo he triat això, que és la part important, no? Jo crec que Déu es relaciona amb nosaltres a través de la nostra voluntat i això és a través de la nostra llibertat. I és en aquesta llibertat que podem tenir una veritable trobada personal amb Déu. I jo crec que això és el que ha viscut la meva generació. És una generació que vivia molt desesperançada. De fet, el meu contacte personal amb gent que no és creient de la meva generació sempre ha estat molt bo perquè tothom tenia molta curiositat. Amb gent més gran potser ha sigut un contacte hostil, però amb gent de la meva generació i més joves ha sigut un contacte molt bo perquè la gent preguntava com és creure en Déu, com es resa, perquè vas a missa. I la resposta que rebia era gent que volia saber més coses. I en general hi havia una certa recepció. La generació estava receptiva i jo crec que les enquestes mostren que la meva generació està receptiva. Jo tampoc he format mai part de cap grup. Sempre he entrat i he sortit, sempre he fet com una mica de tastaulletes. Jo sento que la meva comunitat és l'església a grans trets, que totes les sensibilitats tenen coses bones, que totes tenen coses dolentes i que estar amb un peu a dins i un peu a fora de molts llocs també permet tenir una perspectiva més vasta, no? Del que és la institució. I pel que fan als moviments de joves, penso que hem de mirar-nos-els no com els fonaments de l'església que vindrà, sinó com unes circumstàncies. És a dir, ara hi ha això, i el que hem de fer perquè això se senti i perquè aquests joves es quedin, perquè puguin rebre una formació més la validació sentimental que reben a través de l'adoració al Santíssim, els hem d'oferir alguna cosa més. Gent que necessita formació, gent que necessita sentir-se part de l'església i no només part de Facuna o part de Feta o part de Maús, i nosaltres els hem de donar aquesta oportunitat com a institució. O sigui, realment hem de poder fer-ho perquè els tenim a la porta. És a dir, aquesta gent vol entrar i per tant nosaltres els ho hem de permetre. Sobretot això, oferim mitjans. Penso que la publicació d'aquesta mena de llibre és oferir mitjans, és donar eines a gent que potser només té una experiència sentimental del que és la trobada amb Déu, perquè puguin no només intel·lectualitzar-ho, sinó explicar-ho en uns termes que puguin arribar a més gent. Ho acabo de dir ara, però dues coses que tenen en comú, una cosa que tenen els vostres dos llibres, és donar raó a la teva esperança. És a dir, primer, el concepte d'esperança, que jo crec que en el món que estem és molt important. Quan hi vaig veure el senyor Jolong, que podia fer un article al final es va convertir en una carta adreçada als joves en què parlava de passar la torxa de l'esperança. Una torxa potser una flama feble, però passar-la, l'esperança. I després el que deia ara la Montserrat, és a dir, tenir raons, és a dir, justificar d'alguna manera, perquè la gent no creu en abstracte, diguéssim. Per tant, jo voldria veure una mica com ho veieu el tema aquest de l'esperança, també de l'optimisme, però de poder argumentar o raonar, diguéssim, la vostra fe. Abans, però, simplement voldria recordar el títol dels dos llibres, com estan estructurats, és a dir, la Montserrat, el seu llibre, té lloc sagrat, i de fet no és que sigui un lloc, són 12 llocs sagrats, podríem dir. Són 12 capítols de 12 llocs, 12 indrets, on ella ha tingut una experiència profunda que l'ha marcat en la seva vida de fe. El llibre de l'Antoni Jolong podríem dir que és més clàssic, l'estructura és fe, esperança i caritat, no? Però jo diria que posa un accent especial, sobretot, en l'esperança i en la fe que no sigui la fe del Carbonell, sinó una fe fonamentada. Tornant al que us deia, com viviu l'esperança
i la necessitat aquesta de justificar allò en què creieu. L'altre dia editava... A mi una cosa que em va molt bé per pregar és llegir i escriure. Veient el vídeo que vaig fer pel Sant Pare, que són coses que per mi, no sé, és com que em surten del mateix racó de cervell. I l'altre dia editava un llibre, que aviat podreu comprar, que citava un filòsof que deia: l'esperança no és pensar que tot sortirà bé, sinó que surti com surti, tindrà un sentit. I a mi el que em dona... És a dir, la meva feina és en abstracte perquè hi ha un sentit que és rutinari, que és a cada dia de la meva vida. Jo m'aixeco i penso que perquè Déu és a la meva vida té un sentit. No tot és un sense sentit, però jo crec que és al final el que senten molts joves que estan, doncs això, d'aquesta esperança, no? Que estan tancats cada dia a la seva habitació, lliscant TikToks, despresos de la seva comunitat, despresos de la seva família, completament alienats de qualsevol cosa que els faci pensar per sobre ells mateixos. Això, en el fons, el que estan és mancats de sentit. La seva vida, ells senten que està mancada de sentit, i per això també jo crec que si mirem les estadístiques de salut mental i de depressió, doncs a la gent de la meva generació i la generació que va per sota, la veritable pandèmia és la quantitat de gent que està deprimida, que té trastorns de la conducta alimentària, que té angoixa, que té el que sigui, no? I moltes vegades és per manca de contacte amb el proisme, per a través del proisme manca de contacte amb un mateix i per tenir una perspectiva sobre la vida que doni sentit al que ells són, no? Que també que els permeti estimar-se, que de vegades és una cosa molt positiva que traiem de la relació amb Déu, que és que a través del seu amor també aprenem a estimar-nos amb les nostres febleses i amb les nostres mancances. Com que la fe és una cosa que és molt en abstracta i l'esperança és una cosa que és molt en abstracta, per poder explicar el meu testimoni al llibre vaig necessitar pensar o idear un artefacte que em permetés com aterrar-ho, no? Demà surt un article meu a Catalunya Religió que intento explicar com és el caràcter del catòlic català. Jo m'imagino un senyor, una senyora, rascant una muntanya, segurament la muntanya de Montserrat, amb un ramet de romaní a la mà i el rosari a l'altra. I de tant en tant no sap amb quina és la mà, amb què resa, no? Som gent que tenim els peus a la terra i som gent que mirem al cel i que en aquest equilibri ens trobem. Llavors, per poder parlar del meu testimoni de fe, vaig haver d'aterrar-ho i el que vaig fer és buscar 12 llocs que fossin significatius per la meva vida de fe. Aquests llocs de vegades no són un episodi concret, és una agrupació de sensacions o de reflexions o de que sigui un caire espiritual que reflecteixin un moment que jo crec que sí que és compartit per molts dels que ens diem cristians. Fins i tot hi ha un lloc que és profà, que és una cocteleria, que és el moment en què jo no creia en Déu, però diguem-ne que no tenia cap mena de conseqüències sobre la meva vida, la meva fe. Llavors, a través dels llocs, que a més també són llocs que potser molts hi heu estat, vaig intentar que tot el que jo tinc com sedimentat al cap d'una manera pràcticament automàtica i és el que em fa relacionar-me amb la meva espiritualitat, doncs poder-ho dur cap enfora i poder-ho compartir i trobar aquest terreny comú en el llenguatge que la gent també entengués i pogués fer-se seu. No? Per mi, la fe és confiança en Déu. Jo no he trobat la millor definició. Jo, quan era jove, això fa molt temps, però tinc una certa memòria, et feien estudiar les raons per les quals creure en l'existència de Déu segons Sant Tomàs d'Aquino, no? I no em dic que no va ni a rodes. La fe és la confiança en Déu. No necessito que em demostrin l'existència de Déu, és la meva percepció personal. Ara, la fe tampoc no pot ser exclusivament emocional. La fe potser no és racional, però no pot ser irracional. És una cosa diferent. Tu has de tenir algunes raons. En aquest sentit, el papa Benet XVI té alguns textos sobre raó i fe que són interessants de llegir. El que passa que està escrit en un llenguatge teològic que, com els argots de totes les professions, només és pels que en saben. I llavors, a vegades, et quedes que dius, bueno, ara no sé què m'ha explicat, però deu estar bé, això. I això de la fe emocional ho dic perquè jo veig un ressorgir de la fe emocional. I la fe jo crec que s'ha de conrear, i s'ha de conrear a través de la lectura i a través del debat
i a través de l'evidència. Però això de anem tots junts cap a l'Aplec, em sembla que no funciona. Després hi ha una altra característica. La Montserrat deia, la meva generació, el problema és les depressions, la manca d'esperança. De la nostra generació, el problema és la soledat no volguda. Hi ha moltíssima gent que està sola, que ningú se li apropa, que ningú se'n fa càrrec. I, per tant, aquesta sensació de soledat, d'abandonament, existeix. I la fe també serveix en aquests casos, no? Si estàs sol, si et sents abandonat, necessites algú que t'ajudi. És una idea a la que agafar-te. Una idea, torno a dir, que ha de ser el més racional possible, però que en cap cas pot ser irracional. I després jo crec que la fe ha de ser joiosa. Perquè jo sempre penso que el clavessin a la creu no és gaire important. Tot i que aquests dies ens sembla mirada cap a la creu. Però clavats a la creu en va haver molts a l'Imperi Romà. L'important és que ressuscités. I jo crec que hem fet una transmissió de la fe que és molt trista. Que tenim cara de Setmana Santa. I hauríem de tenir cara de Pasqua. Hauríem de ser gent convençuda, feliç, que té alguna cosa a contar. I no, doncs, hi ha massa gent que ho viu amb una interiorització. Jo, clar, aquí seré diferent, però jo cada que veig una hora religiosa que es diu passionista, perquè això no patarà de cap manera, i després hi ha dues ordres religioses femenines que encara em sorprenen més. Unes són les celtes i l'altre les esclaves. Home, des del punt de vista psiquiàtric, això no anar gaire bé. I dic, jo soc més partidari de la resurrecció que de la passió. I jo crec que si hem de donar al món, és l'únic que va ressuscitar. No l'únic que van clavar la creu, perquè això no és veritat, però sí l'únic que va ressuscitar. I això és una esperança pel món. Dic, carai, jo m'apunto amb algú que ha fet una cosa única. Però clar, cadascú viu la fe com pot i com vol. I en un cas és el que jo soc partidari de ser joiós en la transmissió de la fe, no flagel·lar-se més de l'estrictament imprescindible i la fe ha lligada amb l'esperança i l'unitat. Però això ja direm. A veure, l'estructura del meu llibre és clàssica, però clar, el meu llibre parlo de l'eutanàsia i parlo de coses que, diguem, són poc clàssiques. Però en aquest sentit, la fe per l'esperança en Déu. L'altre dia, crec que va ser un tuit que vaig veure, jo m'he llegit Ortodox i vaig Chesterton 2 vegades i no m'havia llegit mai així, però vaig veure un tuit que explicava que a l'Evangeli Jesús plora diverses vegades, s'ira, s'enfada, es decep, és un ésser humà, fill de Déu, però té emocions. I l'única cosa que no fa a l'Evangeli és riure. Jesús no riu a l'Evangeli. I Chesterton acaba amb l'ortodòxia dient a l'anunci, a la bona notícia, no s'explica el gran secret del cristianisme, que és l'alegria. I que és una cosa que en general descobreixes tu quan poses la fe al centre de la teva vida, no? I cada vegada sí que és veritat que se'ns veu com a gent molt torturada i com a gent molt trista, però el que portem per dins és una vida plena de sentit, no? En línia d'això que acabes de comentar, un element que jo he vist que llegint els vostres llibres és com descobreixes Déu. És a dir, que és l'Antoni que comenta, hi ha gent que ho descobreix més, diguéssim, mirant cap enfora, mirant paisatge, amb la relació amb els altres, etc. Però n'hi ha que se'l descobreixen a dins, saps com? Però potser fins i tot en la pitjor situació de la teva vida veus que hi ha alguna cosa dintre teu, una petita maneta que continua parpellejant malgrat tot. Jo diria que ells dos són d'aquesta raça, diguéssim, és a dir, que s'han descobert a Déu, a Crist a dintre. És una mica, ara que el papa és a l'ordre de Sant Agustí, diguéssim, és una mica com la tesi de Sant Agustí, no? És a dir, Déu te'l trobes a dintre. Voldria saber una mica
que no és molt entrar en la vostra intimitat, dir, algun moment en què dius, mira, jo doncs, em va sorprendre, me'l vaig trobar al camí, que sembla com a Maús, no? És a dir, vas allà despistant, no sé què, i de cop, és a dir, passa alguna cosa a la teva vida que segurament no és volguda ni provocada per tu, però de cop, doncs tens com una mena de descoberta, una cosa que ha existit sempre, però descobreixes en aquell moment. No sé si vosaltres heu tingut alguna d'aquestes experiències que podeu explicar, això és molt... O sigui, penso que tothom en general és de fora i de dins. El que passa que el moment en què te'l trobes a dins és el moment en què això fas com la trobada personal i la tria de dir ara deixo la meva vida, ara no me n'allungo. Però en aquesta llumeta tu li pots posar el nom de Déu perquè abans molta altra gent, els referents, o molts altres moments de la teva vida li han posat el nom de Déu. És a dir, ho trobes a dins, però ho pots anomenar perquè ho has vist a fora. Jo hi ha un dels capítols del meu llibre és la tradició, i parlo de la tradició. Els meus avis paterns em duien a missa i era l'única de les cosines a qui duien a missa. I jo hi ha un moment de la meva vida en què pensava molt en aquest moment això, dels meus avis portant a missa, no? Que és en el moment en què me'l vaig trobar dins. Un dels altres capítols explico que és un moment que em sentia molt sola, molt trista, molt deixada, i vaig tenir, no ho explico així al llibre, però vaig tenir la sensació. Però quan Crist li diu a Bartomeu, jo et vaig veure sota la figuera, doncs jo en aquell moment de sentir-me sola, de sentir-me trista, de sentir-me deixada, vaig tenir la sensació que Crist estava veient sota la figuera. Una cosa com molt estranya d'explicar, però va ser aleshores, amb 24 anys, que vaig dir, era això. El record que jo tinc de la quietud i de la tranquil·litat d'anar amb els meus avis a missa, el record que jo tinc de la pau que sentia els anys de confirmació, tots aquests records em van ajudar a dir era això, el que jo necessitava i era Déu. I potser sense tots aquests referents, sense tot el que he llegit abans, sense els meus avis, sense els seus avis, sense els meus pares, que són d'una generació amb la fe una mica escravada però també van fer la seva feina, sense tot això jo no hauria pogut dir això és Déu i això és el que jo necessito. Hi ha diversos moments a la vida. Ella té la sort de tenir 32, no? No, 28. El 28. No havia dit 32. Clar, jo tinc 70. Llavors, als 70 has tingut diverses possibilitats de trobar la llumeta. No? I l'última vegada que vaig trobar la llumeta va ser el dia que va morir la meva mare. Perquè aquell dia em vaig sentir orfe de veritat. I quan et sents orfe de veritat, t'has d'agafar ja l'únic que queda. I l'únic que queda és la llumeta. I procurar que la llumeta no s'apagui. Perquè si no, no tens res. I aquell dia, des d'aquell dia, que ara ja fa 16 anys, per ara, la meva fe s'ha enfortit i la meva fe és el que em dona ànims per fer coses, per criticar coses, perquè jo crec que hi ha uns textos molt bonics de Sant Pau sobre la correcció fraterna, que són molt bonics però que a l'Església no es practiquen. La correcció fraterna està molt mal vista i jo crec que de tant en tant l'hauríem d'aplicar. Una mica també, no? Perquè a força de callar hi ha gent que se l'aprofita. Jo tinc dos papes predilectes, que són Sant Pau VI i el papa Francesc. I jo personalment, una de les intuïcions que ens fa del papa Francesc és la denúncia del clericalisme. Però no només del clericalisme dels clergues, del clericalisme dels laics, que quan tenen el més mínim poder actuen com els clergues. I jo crec que aquests són pecats de l'Església que allunyen a la gent de l'Església, perquè entren en la dinàmica dels poders. I això jo crec que és una intuïció que l'actual papa, Lleó XIV, també té. Per això ell insisteix en la sinodalitat.
El que passa que venim d'una experiència monolítica, vertical, teocràtica, i això serà molt difícil de canviar, perquè ens diem comunitat de germans, però hi ha uns germans més que altres en aquesta comunitat. N'hi ha que estan al primer pis i n'hi ha que ens ha tocat l'entresòl. Bé, són coses que jo no veuré, però que em sembla que s'han de parlar, que les hem de parlar, i que jo vaig d'una cosa a l'altra, perdoneu, però que jo crec que arribarà, perquè la manca de vocacions no s'arreglarà ni amb l'eliminació del celibat ni amb l'ordenació de les dones. Per què? Perquè l'Església Reformada de França, que conec molt bé, hi ha pastores i el celibat no és els pastors i les pastores estan casats. Cada any es jubilen a França 100 pastors o pastores de l'Església Reformada. Església que es diu reformada ara perquè és la unió que es va fer fa uns 15 anys, jo encara vivia a França, entre l'Església calvinista i l'Església luterana, perquè no tenien efectius ni els calvinistes ni els luterans i tenien l'empenta que se'ls menjava el terreny dels evangèlics. I l'Església luterana, sinó l'Església calvinista i l'Església luterana. I cada any es jubilen a França 100 pastors o pastores. I n'entren 35. Per tant, bé, haurem de reforçar el paper dels laics. I això serà complicat. Però, de tota manera, m'he donat completament. Jo la llumeta la vaig veure el dia que em vaig sentir orfe. Els dos han comentat aquesta importància de la família, de la tradició, que heu agradat. El que és evident ara és que molta gent jove no han rebut absolutament res. Jo recordo alguns comentaris que em feia la meva mare, que ha estat catequista durant molt temps. Clar, ja els hi parles que Déu Pare, Déu els pares són bons, no sé què, dius, jo el meu pare no el conec. Tant el concepte de pare, que nosaltres hem associat a una cosa bona, dius, jo tinc dues mares. Vull dir que ara partim d'una realitat de gent que no només no han rebut cap formació, sinó que els conceptes que manegem habitualment estan totalment canviats. Llavors, la qüestió és com arribem a aquesta gent, no? Jo recordo un dia parlant amb l'Antoni Puigverd, que seria una mica de la generació d'en Jalong, que em va dir una frase que em va deixar... Però més trist. Més trist, sí. Però em va deixar... Potser per això ara ho entendreu. Ella em va dir, diu, és que jo soc d'una generació que al final dels anys 60, al principi dels 70, diu, vam tallar a destralades un arbre de 2.000 anys d'història. O sigui, tallar a destralades un arbre de 2.000 anys d'història. Diu, i me'n penedeixo perquè, clar, jo no vaig educar la fe. La meva filla ja té fills, tinc nets, i clar, el que em dedico és agafar el net, el rescato i me l'emporto a passejar pel bosc, Però feia com mea culpa, no? Clar, ell encara pot dir que va rebre alguna cosa, no? Però el net, ell ja tindrà problemes, diguéssim, a transmetre al net segons quin missatge perquè no ha rebut res, no està imbuït en aquest món. Per tant, davant d'aquesta gent que hem de fer, en el bon sentit de la paraula, ficar-nos una mica amb ells, provocar per veure si suscitem la flama que tothom té dintre, encara que no l'hagin rebut en forma de formació, com poden actuar. Potser el Montserrat, que és més jove, jo també tens idees, Doncs us passo la paraula a veure com intervenia, perquè jo... A mi em preocupa relativament això, perquè una cosa molt bona que té aquesta generació que no han rebut Déu a casa o a l'escola és que són un full en blanc. Igual que no tenen cap mena de formació, molts d'ells tampoc tenen cap mena de prejudici. I això ens juga a favor. Ho dic perquè és una cosa que ells han dit de la meva generació i l'he vist fins i tot al meu marit, que és més gran que jo, que la nostra segona cita va ser a missa, ell no va dir cap mena de formació, però tampoc tenia cap mena de prejudici, i va semblar fantàstic, i jo crec que en el fons aquesta gent que són com un full en blanc no els hem de provocar, però moltes vegades s'acosten i ens hem de creure que s'acosten, i aquí també hem de fer una mica de gest d'autoestima,
perquè veuen que tenim alguna cosa que ells no tenen. No sé si és l'alegria, no sé si és la convicció que els nostres actes compten, no sé si és les ganes de fer les coses millor, les ganes de transformar espais, de transformar comunitats, no sé què és, però quan penso en el moment en què jo estava sota la figuera i que em vaig reconvertir, per dir-ho d'aquesta manera, a mi m'ajuda molt veure testimonis cristians al meu voltant i adonar-me que ells sí que tenien alguna cosa que a mi en aquell moment em mancava i no era només l'alegria, era Déu a la meva vida, no? Però no cal provocar ningú, penso que ens hem de creure més. Penso que els nostres testimonis, Santa Teresa de Calcuta deia fer les coses ordinàries amb un amor extraordinari, no? Penso que en el moment en què fem això, de vegades sense dir que som creients, estem donant a conèixer la realitat de Déu a gent que potser encara no li posa aquest nom, però que si ho fem prou bé, doncs potser voldrà posar-li aquest nom, no? Vull dir, s'ha de donar testimoni i alhora s'ha d'acollir a tota aquella gent que potser encara només amb curiositat doncs, ens manifesti que vol saber alguna cosa més, com es prega, com tal, i està disponibles, més que provocar res, està disponible. A veure, aquí hi ha a vegades es produeix una barreja perillosa que és entre religió, tradició i identitat. Jo crec que la religió avui en dia en bona part no forma part de la identitat de la nostra societat, això té les seves complicacions. Però al llibre hi ha un capítol dedicat a aquest tema, sobre la transmissió de la fe. Clar, durant anys, la teoria de molts pares, dels que van després de la meva generació i del posterior, la intermitja amb la Montse, no, el nen ja decidirà quan sigui gran. Això ho hem sentit tots. No hi ha ningú que pugui decidir si no té uns fonaments per saber si ho vol o no ho vol. Si tu no presentes els fonaments, com ha de decidir? És una falsedat absoluta, aquest principi de ell decidirà quan sigui gran. Ell decidirà quan sigui gran si té elements que fonamentin la decisió. Per tant, jo seria partidari que hi hagi mínim de cultura religiosa, perquè és evident que la història, l'art d'Occident no s'entenen sense el cristianisme. Llavors trobes coses pintoresques quan veus un quadre, l'últim sopar, i diu qui pagava? No és l'objectiu del quadre, no saber qui pagava. Tota aquesta transmissió de principis bàsics no s'ha donat. Jo crec que s'ha de lluitar contra la fal·làcia de decidiran quan tu no fas res perquè puguin decidir lliurement. Però aquest mal hi està fent. O sigui, el que segur que s'ha perdut és la transmissió familiar de la fe. I abans la transmissió ara es fa a través d'altres mecanismes, normalment. Això està bé, perquè la fe no és genètica. Però això segur que s'ha perdut. Fins ara, la transmissió de la fe s'ha jugat a les famílies. Això s'ha acabat, aquesta transmissió. Hi ha una generació que l'ha tallat, serà difícil de recuperar, i ara és molt més el testimoni personal que compta. La persona que tu creus que ajuda, que és solidària, que ho fa amb energia, que ho fa amb joia, que ho fa sense masses mals de caps, que ho fa sense massa motxilla. Perquè la gent el que necessita és gent sense gaire motxilla, gent que no doni la turni, gent que no et vulgui convertir, gent que et vulgui ensenyar. I si t'ensenya i t'ensenya una manera de viure i una manera de pensar, potser es convertirà. De tota manera, com que l'Església s'ha de convertir permanentment, no posem el pes de la conversió sobre els altres. Tots nosaltres cada dia ens hem de convertir. Una qüestió relacionada amb la transmissió de la fe és amb els nous avenços tecnològics. És a dir, nosaltres sempre parlem de transmetre la fe, doncs una persona, un amic, un company, algú que algun cop, ja, la família, que t'ha donat algun cop de mà, que t'ha ajudat, etc. Però ara jo veig que el papa insisteix molt en què realment tinguem contactes amb el present de carn i ossos. És a dir, el missatge que va fer amb motiu dels mitjans de comunicació social a principis d'any deia allò que no
cuida del teu rostre, de la teva veu, de la teva cara. Per què? Perquè ara per internet veus cares que no existeixen, són cares fetes per intel·ligència artificial, veus discursos que han estat elaborats també per una màquina. Per tant, davant d'aquest escenari, sembla que és més difícil o no transmetre la fe, perquè sembla que transmetre la fe o transmetre l'esperança sembla que és una cosa molt humana. Una frase que em va impactar molt d'aquesta visita del papa, un dels discursos, va dir als joves que siguin humans. Vol dir que ho són poc d'humans, és a dir, que potser ens estem deshumanitzant amb tant contacte que fem constantment amb màquines, amb mòbils, amb internet, amb intel·ligència artificial, que no tenim temps ni de mirar-nos a la cara. A mi l'altre dia una mestra em deia que hi ha nens que tenen la postura del WhatsApp, nens petits que van al parvulari, a la llar d'infants, i que estan veient sempre cap a terra. Diu, per què? Perquè quan els posen al cotxet, els hi posen el mòbil davant. I són incapaços d'aixecar la mirada i mirar els ulls dels altres. Però, esclar, amb una persona tan poc atenta al món real que t'envolta, sinó que està sempre en un món virtual, potser és més difícil. O potser hem de buscar nous mecanismes per transmetre la fe o l'esperança. No sé com ho veieu. A veure, TV3 va fer un reportatge sobre influencers catòlics. Va fer un reportatge com fa TV3 les coses que tenen a veure amb el catolicisme completament esbiaixat i parcial. Però hi havia un comentari que feia un professor que es deia Manel Delgado, no sé si us sona, que sí que tenia una part de raó, que és que al final els influencers catòlics no són un mossèn o no són una persona que t'imparteix formació perquè està formada. Al final és un influencer catòlic, és una persona que posa la cara. I això està bé en el sentit que a TikTok i a Instagram és on hi ha els joves i per tant t'assegures que tens, com dir, un soldat de la teva causa posat en aquella batalla, però també fa que la transmissió de, no sé si diria de la fe o del coneixement del que és la religió, potser no s'adigui del tot a la doctrina de l'Església. I aleshores aquí hi ha una mena d'espai buit. Sí que genera un pol d'atracció perquè és veritat que al final els joves és el que veuen i que aquests influencers catòlics tenen moltíssims seguidors, però un reel d'Instagram o un TikTok no és formació espiritual. Llavors tu pots tenir una persona que s'identifica com a catòlica que diu que creu en Déu, però que en el fons és plenament manipulable perquè no té cap mena de formació sobre la doctrina de l'Església, no té cap mena de capacitat de concentració per llegir-se l'encíclica del Papa. Aleshores, una cosa molt positiva de l'encíclica, per cert, és que posa l'accent sobre com s'ha de fer servir la tecnologia. Jo crec que deixa molt clar que els catòlics no són ludites, que la tecnologia no és l'enemic, però que qui està darrere, qui té el poder, qui fa servir totes aquestes eines tecnològiques, poden deshumanitzar-nos, en el sentit que si tu tota l'estona veus gent que mostra la seva riquesa, pots fer una persona més àvara, i que és el que s'ensenya a Instagram. Si tota l'estona veus gent que té un patró de bellesa concret, et pot tornar una persona vanitosa i a més una persona que tingui autoodi sobre com es percep a si mateixa. Si tota l'estona el que veus a Twitter són discursos d'odi, pots convertir en una persona que acabi odiant. Per tant, el que importa de la tecnologia no és la tecnologia en si, és com la fem servir. També és veritat que si ets una persona amb inquietuds i en perspectiva, una persona que troba espai pel silenci, que prega i que llegeix, sobretot, que el que fan aquestes aplicacions és carregar-se els perceptors de dopamina i fer que no et puguis concentrar. Si ets una persona que troba l'espai per llegir, per entendre la informació, per construir una narrativa en perspectiva d'allò que ha llegit, la tecnologia té menys poder sobre tu i, per tant, la gent que té poder i la gent que a través d'aquesta tecnologia vol inculcar uns certs valors té menys poder sobre tu també. D'acord. Jo crec que les noves tecnologies hi són i seran d'emprar de manera positiva. El que passa que, clar, si tu has de posar missatges en 140 caràcters o 200 caràcters, doncs la cosa és una mica limitada per passar doctrina o per passar determinats coneixements. Estem molt impregnats tot el dia del regne de l'emocional i el racional costa més, perquè el racional significa esforç, significa llegir, significa entendre el que llegeixes, significa debatre. De tota manera, tampoc ha calgut esperar les noves tecnologies per tenir una societat deshumanitzada.
Potser hi ha nens que miren a terra, que els hi posen al WhatsApp, però jo veig molts adults que miren a terra fa anys, perquè mentre mires a terra no mires el que tens al voltant. Vull dir, jo, tot depèn de l'ús que se'n faci. Trobo que una de les avantatges d'aquest papa és que és un papa de ciències, que sap que el món avança d'aquesta manera, que això anirà també d'aquesta manera. El que passa és que hem de posar molt més l'èmfasi en la formació i això és molt complicat perquè, clar, tenim un sistema educatiu que diguem que estimula poc l'esforç, que estimula poc la disciplina, que estimula poc el llegir, que estimula poc el debat. Una de les coses que jo trobo, a França, els nens a l'escola, els nens i les nenes, fan cursos d'oratòria i jo trobo que això està molt bé. Perquè han d'aprendre, hi ha un bombo i hi ha un tema, i l'altre bombo és si has d'estar a favor o en contra. I tu has de tenir els arguments per justificar, encara que tu no t'ho creguis, si estàs a favor o en contra d'aquell tema. No? Aquí el bombo només és el dels niños de San Ildefonso, no hi ha altre bombo en aquest país. Per tant, clar, el debat el tenim malament. Els catalans, històricament, no hem fet mai, no hem estat mai formats pel debat i sempre hem arribat tard als debats que ha fet la civilització occidental. Abans d'aquest llibre jo en vaig fer 3 i ara estic preparant un 4 sobre els moments històrics en què els catalans no hi hem estat. Nosaltres no vam estar a la reforma protestant. És important la reforma protestant? Sí, perquè et feia de cantar per un costat o un altre, almenys al començament, perquè després es va establir Cuyo Regius i tocava, i la llibertat religiosa es va acabar, però això interpel·lava la gent sobre si tu estaves al costat dels uns o al costat dels altres. Nosaltres, el segon que vaig fer va ser Napoleó, la Revolució i els catalans. Nosaltres no vam acceptar els principis de la Revolució Francesa. Qui es va encarregar els principis de la Revolució Francesa? El clergat i els propietaris rurals. I el tercer debat que els catalans tampoc no van fer, per raons òbvies, és el debat entre Camus i Sartre, que és el debat de l'esquerra europea. Si és una esquerra autoritària i dogmàtica o és una esquerra socialdemòcrata més anarquitzant. I el quart que ara estic preparant és Voltaire. Voltaire dedica 3 pàgines d'un llibre que es titula El segle de Lluís XIV a dir lo bons que són els catalans, quan Voltaire no va posar mai els peus a Catalunya ni va conèixer un català. I llavors jo tinc una teoria que es posaré al llibre, però la il·lustració als països catalans només n'hi ha un fet. A Menorca, perquè hi havia els anglesos, perquè si no, a Menorca tampoc, i a la ciutat de València, en certa manera, però a Barcelona la il·lustració més bona és el calaix de sastre del Baró de Maldà, que en fi, com a exemple d'il·lustració és poca cosa, no? Vull dir, clar, quan tu no has fet mai els debats quan tocaven, tu no saps debatre i llavors tenim una societat que va a crits. El que crida més és que té raó. Sí que la Montserrat n'ha d'anar. Jo simplement, per acabar, amb ella li voldria fer només una pregunta, és quin balanç fa la visita del papa en alguna opinió. Després ja li deixarem a l'Antoni que s'escrivi. A veure, 2 coses. La primera és que he vist algunes crítiques de dins de l'Església que comprenc. També és veritat que una cosa que crec que em dona el fet d'haver estat molts anys a diversos moviments, de no haver fotut mai els 2 peus enlloc, d'haver anat, d'haver tornat, d'haver-m'ho fet una mica sola, és que he vist que l'Església és una cosa molt diversa, molt més diversa del que es pensa la gent que no és catòlica, molt més diversa del que a vegades ens pensem, fins i tot la gent que ens sentim part de l'Església, i que sentir-se part de l'Església demana un exercici de generositat molt gran cap a altres sensibilitats. Ho dic perquè a la visita del papa se n'han vist algunes d'aquestes sensibilitats o maneres de fer o tarannàs i potser no han estat les nostres, però això no vol dir que nosaltres no hi siguem i això no vol dir que els altres tampoc hi siguin i que hem de ser generosos amb això. I l'altra idea que tinc de la visita del papa és que Catalunya i Espanya no són el mateix país. I crec que estèticament s'ha vist clarament que no som el mateix país, que Catalunya és una nació mil·lenària que té unes arrels molt fondes, que és impossible entendre aquestes arrels sense entendre
el paper que ha jugat el cristianisme a la nostra manera d'entendre la tradició, a la nostra manera d'entendre l'estètica, a la nostra manera d'entendre l'espiritualitat, l'art, si voleu, i que tot això encara ressona dins nostre, i ressona d'una manera que el dia que ve el papa el rebem d'una manera molt concreta. Jo crec que hi ha hagut un refermament de la identitat nacional, òbviament, però no només nacional, sinó també cristiana, entre els cristians catalans, que espero que ens duri molt, la veritat. Ja no manera. Gràcies, moltes gràcies. A vosaltres. Vull dir que el lloc sagrat en tenim aquí fora, després, si voleu, podeu adquirir ara. Jo proposo continuar una estona més amb no, perquè una persona que té moltes coses a explicar-nos, perquè jo voldria fer el seu balanç, I també farem una mica de debat, del braç. Moltes gràcies a tothom. Quin balanç fem? Catalunya és un país curiós perquè de tot en tenim dos. Tenim dos partits de centre-esquerra, un espanyolista i un catalanista. Tenim partits de centre-dreta, també tenim dos. I jo a vegades penso que a Catalunya tenim dues esglésies. Hi ha una església de tradició catalana en quart minvant, diguem-ho així, perquè molts mossens i molts moviments d'església que havien estat referents a la meva joventut, que és la joventut que ve després del Concili Vaticà II, que és una joventut que veu marxar molts capellans, també. Molts capellans es secularitzen, que és la que veu més directament la secularització de la societat, però que veu que ve d'una església que en bona part va abraçar el nacionalcatolicisme, que és una església que ve de congregacions religioses. Jo anava als maristes de Lleida i era puericantó marista. I jo me'n recordo que un dia ens portava el germà Fernando, que sent de Lleida i era una declaració d'intencions, dir-se Fernando. Però bueno. Y ens va dir, mañana iremos a cantar a la iglesia de Belloc, que quiere decir bello lugar. Quan algú arriba a traduir el nom d'un poble per a veure si l'entens, la cosa és que està molt fotuda. I llavors, clar, jo vinc d'aquelles congregacions i bona part de les congregacions religioses han sigut ariets de la castellanització o de la descatalanització, perquè van fer exactament el mateix a la Catalunya Nord, començant perquè Lluís XIV imposés la prèdica exclusiva en francès a la catedral de Perpinyà i perquè fes i fundés un col·legi de jesuïtes que ensenyessin a les èlits de la Catalunya Nord el francès en lloc del català. I què va passar per prohibir que els arxius parroquials fossin escrits en català, que fossin escrits en francès. Els borbons d'aquí només fan que copiar normalment el dels grans. I llavors aquí ha arribat més tard, però això ho van fer al segle XIX i algunes congregacions religioses s'hi han prestat d'una manera entusiasta. Per tant, hi ha aquesta religió, hi ha aquesta església, que és aquesta església que crida. Aquí està la joventut del papa. El papa no té joventut. Si té joventut la té l'Església o Crist o Déu Nostre Senyor. Però el papa no en té de joventut, perquè el papa passarà. I el que és permanent és la fe, Déu, Crist o l'Església. Llavors, aquest crit emocional significa que no s'ha entès, al meu entendre, ben bé quina és el fons de la fe. La fe no és emocional adherir-se a una figura. La fe és adherir-se a uns principis, a una manera d'entendre la història, a una manera d'entendre el món. I llavors a mi això em preocupa. Després,
hem tingut, perquè com que ja de tot tenim dos, hem tingut la polèmica del català, que no ens estalviem mai, no? Aquesta és permanent. I jo crec que hi ha més sensibilitat al Vaticà que a les esglésies locals, la qual cosa ja no deixa de ser gros. Però clar, jo em vaig quedar absolutament astorat quan l'arquebisbe de Tarragona, primat de la Tarragonense, a la consagració la fa en castellà. Aquí tenim algun problema, no? Perquè jo crec que, en fi, em sorprèn. Després em sorprèn els col·legis que es trien perquè vagin a determinades manifestacions d'adhesió. Que en el cas del meu bisbat són els més retrògrads que van poder trobar. Bé, és aquest ambient d'església triomfant que jo he vist molt a Madrid, i quan veia aquelles manifestacions de gent, jo pensava, quina sort que hi hagi tants catòlics. Però, no ho sé, i després de l'adoració i el compromís. Per això m'agrada molt la frase del Pare Sant, quan diu no n'hi ha prou amb l'adoració al Santíssim si després tu no et preocupes. I després tu t'express el tot. I aquí tenim una església residual, cada dia menys efectius. Hem perdut pes intel·lectual, Montserrat ha perdut pes intel·lectual. M'agradaria creure que algun dia la jerarquia eclesiàstica, o qui sigui, reunirà a gent que escrivim o que pensem en el cristianisme des de la catalanitat. I n'hi ha molts més dels que sembla. Jo vaig proposar als que organitzaven la visita del Sant Pare que tingués una trobada amb intel·lectuals catòlics, perquè la impressió, jo tinc la sensació que la nostra societat creu que això no n'hi ha, que tots són agnòstics, que tot això del catolicisme ja ha passat, que no hi ha gent que pensa ni que escriu, i jo crec que n'hi ha molta més de la que sembla, i podríem fer una llista llarga. Evidentment, el Sant Pare no podia rebre a tots els que anàvem proposant, no? Jo crec que a la nostra església hi ha determinades tensions. A l'església que diuen que no es pot dir catalana, l'església que peregrina a Catalunya, hi ha determinades tensions des del punt de vista identitari que es treballen poc i que són com compartiments estats diferents, on la caritat també es practica poc. I els bisbes, jo estic segur que els bisbes d'avui en dia serien incapaços d'escriure les arrels cristianes de Catalunya de 1985 o al servei del nostre poble del 2011. Jo crec que en aquest sentit hem tingut una reculada, com probablement ha tingut una reculada la societat catalana, que és avui menys homogènia des de molts punts de vista, com ho era l'any 85. No sé, jo et voldria interrompar, perquè... Sí, jo crec que ara seria un moment... Alguns fan cara de susto, altres fan cara de Qualsevol provar. pregunta, qüestió, tenim una persona que és molt sàvia, fa moltes coses, i a més el seu llibre també es pot comprovar. Jo us convidaria, si teniu preguntes per fer, anem passant el micròfon, O els hem deixat els tavernits. Online teniu una persona que aixeca la mà. A veure, digues, si no us sentim. Digues. Pots parlar més. Pots parlar? No sé. Que no sentim, no estem silenciada. Està mutejada. És mutejada. Has de desactivar. És a mi? Sí, però això no ho porta. Però ella no té el micro bloquejat, La Lourdes sí, però ella no, per exemple. És que em sento molt malament, Vull dir, no surt marcat que tingui el meu. Per aquí, no. Ara se sent per aquí. Mira si pot pujar el volum d'aquí. Sento
molt malament. Sí, si no el xat, sinó que escrivien. Exacte. A veure, Ara, a veure. no, màxim. Sí, està bé que parli. Tindrà el micròfon aquí. Digues, però prova a fer una pregunta, a veure si t'entenc. Sento molt malament, em sentiu o no? Sí. Digues. Sí? Sí. Vale. No, simplement jo volia comentar això que esteu dient ara respecte a la crisi de la transmissió de la fe. Jo crec que, en realitat, a part de que falten molts referents, una de les causes seria la nul·la formació de molta gent, no? És a dir, d'un temps, com diu l'Antoni Gelong, de la qual soc molt fan i el saludo en aquest moment, us recomano molt el seu llibre quan això, si encara vas a missa, no? I l'altre llibre que anem a llegir també, de quan éreu lleidatans, que també ens estava molt bé també. Doncs, no, comentar simplement que la falta de formació de molta gent fa que no li encaixi, diguem-ne, la idea religiosa o els prototips religiosos que pot haver sentit o que alguns ni se n'han assabentat perquè això ja afecta diverses generacions. Per tant, jo crec que el que hauria d'haver-hi falten referents, falten líders que pots trobar-los dins de la família, però si no tens la família podries trobar-lo a la comunitat parroquial, amb algun grup reduït, que no fos un moviment molt gran, que t'hi perds, no? I això, per exemple, nosaltres, que ho hem tingut aquí a Sarrià, a la parròquia Sarrià, hi ha hagut grups de cercle d'estudis, s'han format diverses generacions, la gent ha anat continuant, jo mateixa he portat grups, i per tant això sembla que ha funcionat, però si ho comparo amb la meva altra parròquia, a Lleida, al poble de Torrebesses, on estan a zero, perquè la pastoral és zero, i fa com 40 o 50 anys que allà no fan res, a part de la missa de 10 minuts, total que la comunitat ha quedat reduïda a 4 senyores molt grans que es dediquen a barallar-se entre elles i res més. I no hi ha ni una sola família cristiana. Per tant, jo penso que és molt important que aquí es posin les piles els que s'han de posar. Primer nosaltres, com a cristians, donant un testimoni i sent un referent per molta gent, però també formant-nos, perquè com diu l'Antoni Gelong, això s'ha de treballar. No n'hi ha prou amb anar escoltant, vull dir, en tenir una fe del carboner i després no saber per què fas les coses. Per tant, hi ha d'haver una sòlida formació amb humanisme cristià, l'antropologia cristiana, deixar-se de tonteries si és català, castellà, si és un xino, o si soc del PP o de Vox o de lo que sigui, deixar-se d'aquestes tonteries perquè no estem per això, la situació és bastant alarmant i encara que ara hem vist molta gent cridant pel carrer, però si rasquem una mica, la majoria no són ni practicants, els polítics estaven allà fent d'hipòcrita tots i els que anaven de cristians, com el senyor Illa, és el més avortista i eutanàsico que hi ha, perquè durant el seu ministeri es van firmar unes lleis horroroses, no? Per tant, jo crec que aquí el testimoni nostre és molt important, però també la formació. I jo crec que la formació passa per les parròquies, per grups reduïts, per llocs de proximitat. Per no allargar tant la pregunta, a veure què... Dic, donem la paraula al senyor Gelong a veure què opinen. M'has sentit o no? Sí. Moltes gràcies per dir els llibres. A veure, Torrebesses no és un exemple de comunitat cristiana, perquè són pocs i malavinguts i en alguns casos els pobles petits tenen rectors que tenen 23 parròquies perquè no hi ha efectius i llavors l'assistència és mínima perquè les misses han durat 10 minuts perquè en cap de mitja hora tenen el poble del costat, vull dir que això no és una comunitat cristiana. Bé, això és un tema. A veure, per mi, ara es parla molt d'espiritualitat. La Rosalia ha descobert l'espiritualitat. L'espiritualitat diu que hi ha un ser superior, que existeix un ser superior, i molta gent es mou en aquests paràmetres de l'espiritualitat, que torna a ser una cosa bastant emocional. Llavors, què és la religió? La religió és l'espiritualitat més l'estructura, que és una estructura, seria l'Església, en el nostre cas catòlica, que ha de procurar la formació dels fidels perquè tinguin respostes raonables a les grans preguntes de la vida. Clar, si no tens efectius
els efectius intel·lectuals que tens no els fas anar perquè no hi acabes de confiar, tens els mitjans de comunicació en contra. A mi, jo sempre dic el mateix. A França, que és una república constitucionalment laica, tots els diumenges a TFT tu tens la missa. A TV3 tens la missa un dia al mes, el primer diumenge de mes. Em sorprèn que a França es pugui sentir la missa. A la 2, la xarxa que Jo no sé que a la 2, però jo sé que a la 2 fan la missa. José Caruana i l'altre, el diaca, l'Ignasi Miranda, exacte. Sí, però TV3 és la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. I el que dic, com pot ser que en una república laica es doni i aquí no? I no només és això, és que hi ha una hostilitat dels mitjans de comunicació respecte al cristianisme. I la formació dels periodistes en general és nul·la. Si tu escoltaves ahir, abans en parlàvem, si tu miraves TV3 o Televisió Espanyola, t'anaves a Televisió Espanyola, perquè almenys senties el que deia el papa. Els altres parlaven mentre parlava el papa, mentre cantaven, i unes coses que tu dius, escolti, però, a veure, les seves sensacions m'interessen entre 0 i menys 1. Vull dir, si jo miro la tele, és per veure el que diu el Sant Pare, no? Però i ara què fa? I ara, per què va de blanc? I ara, escolti, mira que hi havia pauses abans, mentre entrava amb el papamòbil, però bé, és igual. Per tant, tens un ambient hostil, però no fa res per contrarrestar aquest medi ambient hostil, perquè tens prevenció sobre els que tens a dintre i poden tenir esperit crític. No fos cas que ens toqui el rebre al clergat, no? Bé, tot és molt complicat, però jo torno a dir, l'espiritualitat no n'hi ha prou, l'espiritualitat és emocional, està bé, és el primer pas. És millor que la Rosalia digui que pot ser superior que no digui. Però si no hi ha estructura, si això no solidifica en una comunitat, hi ha religió. I llavors, bé, això pot quedar amb una consideració individual molt interessant, però que no té cap transcendència. Bueno, jo només volia a considerar que tampoc hem de menysprear el sentit de l'emoció, perquè és un primer moment que es pot aprofitar. Coses abans no n'hi havia. O sigui, que jo no crec que estiguem tan malament, jo crec que hem millorat molt, perquè jo veig molta gent jove que bueno, potser perquè hi ha uns moments molt convulsos, no? Vull dir, perquè la cosa sembla que... Vull dir, abans era com si tot anava bé, era com una bombolla, que aquesta bombolla s'ha trencat, no hi és. Llavors, hi ha molts joves que busquen, llavors, potser sí, comencen per una emoció, però aquesta emoció es pot aprofitar. I com dius tu, o vostè, sí, clar, hi ha una manca de formació, però bueno, ja es anirà treballant, vull dir, les coses no es fan en un dia, però hi ha com un rebrot que és una esperança que jo veig molt positiu. Després els moviments que han fatut, alguns ja els agradaran, altres no, però és una realitat i mou molta gent que no té ni idea de res, ha anat allà i ha sortit tocat. Clar, després aquestes persones els han de fer un seguiment, cadascú de la manera que és, dirà millor una cosa o una altra, però tot això es pot aprofitar i n'hi ha molts. Llavors, jo no ho veig tan malament. Evidentment, si no hi ha emoció, no hi pot haver formació. Però a mi el que em preocupa és que ens quedem només a les emocions. Llavors, això s'ha de treballar. Com es treballa si no hi ha efectius? Si no hi ha efectius racionals. No, escolti, trobo que vostè és molt positiva, molt optimista, cosa que m'alegra molt, però jo no acabo de veure que n'hi hagi tants. Si mirem les estadístiques,
perquè és interessant per no creure que el que ens passa a nosaltres és el que passa a tothom. La pràctica religiosa baixa d'una manera, ha baixat d'una manera espectacular, però a Catalunya reben el 9% de la franja d'edat que ell per convenir. El 2023, per primera vegada, hi ha hagut més nens i nenes batejats al naixement que batejats. I sí que és important que hi hagi nivells emocionals. Però darrere de Hakuna o tenim un sistema de seguiment dels joves, això consistirà en anar a concerts i cridar, Doncs, Molt bé. doncs s'ha d'acusar. Hi ha d'haver un compromís de les persones que sí que tenen formació doncs per fer-la. Però aquests qui els criden? Aquests que tenen formació, qui els crida? Molta gent del meu entorn que està involucrada en temes de Hakuna i fa com un cert persones. Però a nivell... Hi ha un altre tema que jo trobo interessant, lligant amb això. A mi em preocupen perquè sé altres experiències no tan positives que a vegades Hakuna dona, o aquests moviments, aquests moviments homogenis i tancats, sí, hi ha tres. Però aquests moviments homogenis i tancats no tenen resposta quan una persona té una crisi, perquè es basen en el grup, en un grup molt fort. La individualitat es pot contemplar de tot això. I després, a mi em preocupa que aquests grups es facin al marge de les comunitats parroquials, perquè l'Església es barreja. Si tot això ho fas només dins d'un grup homogeni, mentre et vagi bé, tu continuaràs en aquest grup. Però el dia que no vagi bé, t'aniràs de l'Església. Per tant, jo crec que hauríem d'anar menys cap a aquests grups homogenis, aquests grups, perquè no anem sobrats d'efectius, per tant, si hi ha joves que s'hi acosten, tot això que tenim. Però hauríem de procurar lligar-los a moviments parroquials, que els doni informació. Clar, però cadascú el que li vagi bé, perquè cadascú té una personalitat diferent, no li va bé el mateix moviment o el mateix parròquia, no sé què. Vull dir, perquè cada persona és diferent. Sí, però cadascú hauria de trobar un mercat. Ui, ara un calor que m'ho poso. Perdó, va veure una mica polèmica. No és que sigui la joventut nova i massa del dia d'ara, però hi havia de tot. Escolta, jo primer volia dir, bueno, un comentari, és la segona pregunta, però el comentari és que la religiositat, el concepte, ha canviat al llarg de la història amb els moviments culturals. Si nosaltres agafem un devocionari del nou català, els que ens invitaven aquí per noies, i li donem a un senyor de Hakuna, és que un jove d'avui estarà al·lucinat de que una persona, una noia, una nena, una adolescent del segle XIX català pogués resar amb aquell devocionari, pogués fer les seves oracions diàries amb aquell devocionari. Si veiem la religiositat que dimana de Ramon Llull, que està a Catalunya medieval, amb la religiositat de Pare Claret del segle XIX, que ja és la revolució industrial, no té res a veure. Els catòlics i tots són catalans, però bé, a mi no em fa por que la revolució industrial, aquesta quarta d'extrem d'intel·ligència artificial, generi, que els canvis culturals que generin canviïn una altra vegada, com va succeir al llarg de la història, la religiositat dels catalans. O sigui, el que passa és que no sé, Bernardo, que teníeu, com serà la religiositat de la gent de la generació post-intel·ligència artificial. Sé que serà diferent, però no sé com encara. Ara, ve la pregunta. La pregunta és, les dues preguntes. Una,
si això que has explicat anuncidament, vull dir, és peculiar de Catalunya o passa a tots els països europeus? I la pregunta 2 és si pots esbrinar per què els que han organitzat la vetlla que va haver a Montjuïc no van acceptar l'oferiment de Rosalia de cantar en aquesta vetlla. Sí, no, Sí, funciona també. sí, funciona. Això ho sabrem això aquí. A veure, sobre la segona, la resposta és senzilla, no tinc ni idea. No sé si se li va oferir o no se li va oferir. Ella va al·legar que deixava de fer concerts del torneig que feia pels Estats Units per una emergència familiar. Sí, aquesta. Jo no sé si es va acceptar o no es va acceptar. És veritat que va córrer la brama que hi seria i que cantaria. Alguns el mateix dia em van dir que hi seria, però no hi va ser. Ara les raons no tinc idea. Si hi hagués... tampoc el Sant Pares tampoc va cantar Bad Bunny, que estava a Madrid, i en canvi es van trobar, segons sembla, al Bernabéu, però es van trobar, però no hi ha la foto. No ho sé. Clar, si Rosalia canta, hi ha el problema de que Rosalia tregui importància al missatge del Papa, perquè l'important és que ella canta. I per tant jo crec que el Vaticà sospesa totes aquestes coses i diu això traurà protagonisme al missatge del Papa i potser no és el que ens convé, no? La primera pregunta era sobre... Perdó. No, si tot això que has explicat és peculiar de Catalunya, però som així, o a Europa passa el mateix. França és el país que jo conec més. Hi ha un rebrot interessant del baptisme d'adults. Cada any les xifres de batejats per Pasqua augmenten. El 2025 van ser 24.000. Tenim present que França és una república laica en estricta separació de l'Església i de l'Estat, on l'Església ha patit persecució durant un temps, però hi ha un rebrot. Tinc bastant la sensació que a França té a veure amb una afirmació de la identitat francesa que s'afirma a través del catolicisme. Però bé, és un fenomen que augmenta, tot i que França té una església. Aquí l'assistència a la missa dominical està sobre el 7%, a França està al 4%, i l'assistència a la missa dominical és molt baixa. Hi ha certes tensions entre l'església postconciliar i moviments molt tradicionalistes, com el peregrinatge a Chartres o algunes parròquies a París que són tradicionalistes. El que va encapçalar el cisma de Bon, el Monsenyor Lefebvre, era francès. Hi ha l'església francesa sempre està una mica tensionada, però hi ha un rebrot, és veritat. Hi ha més vocacions a França, tot i que tampoc és que... Hi ha una afirmació de la joventut francesa bastant en clau identitària. França és un país on el rassemblement nacional és cada vegada més fort i França viu unes enormes tensions amb la immigració de tercera generació, que és bàsicament islàmic musulmana, i per tant bé, hem de veure cap a on es decanten tots aquests fenòmens, no? Però té també França una altra cosa interessant, que és els instituts catòlics. N'hi ha a París, n'hi ha a Rennes, n'hi ha a Lió, que són... És interessant, per exemple, tot el que fa
el Col·legi de Bernat a París. La jerarquia eclesiàstica s'ha preocupat que hi hagi una intel·lectualitat catòlica formada, potser minoritària, però que dona un testimoni de la fe interessant i molt treballat. Per tant, França té totes aquestes realitats al mateix temps. L'Església d'Anglaterra, l'Església anglicana, està en declivi, un enorme declivi. I hi ha... Diuen que l'anterior arquebisbe de Canterbury va dir que si continuava igual l'Església d'Anglaterra desapareixia el 2050. Jo crec que potser no estem en aquesta situació, però és veritat que hi ha conversions de l'anglicanisme al catolicisme. Les esglésies nòrdiques estan en decadència també. El món protestant en general està en decadència i estan reculada davant dels evangelis. I l'Església catòlica té una presència a Europa que diria que ja no és minvant, que és més o menys estable. El tema és que geopolíticament l'Església catòlica, que s'havia basat sempre a l'Europa i fins fa 40 anys o menys el Col·legi de Cardenals era bàsicament europeu, perquè és molt més intercontinental, i algunes de les coses que els europeus potser veurien bé, com seria l'eliminació del celibat obligatori o l'ordenació de les dones, les esglésies d'Àfrica i d'Àsia no van estar parlant. Per tant, per aquí també podem tenir tensions, perquè els que potser serien favorables a un canvi dins les esglésies són els que esdevenint minoritaris. I el Col·legi de Cardenals ja no és majoritàriament europeu. Amb algunes coses que em criden molt l'atenció, perquè l'arquebisbe de París havia estat sempre cardenal. I ara no és. És cardenal el bisbe d'Ajaccio. Bé, hi ha coses que s'estan movent molt i en aquest sentit el pontificat del Francesc va ser molt important per produir aquest canvi, per tot aquest concepte que ell va treballar de les perifèries, de les perifèries físiques, de les perifèries espirituals i de les perifèries socials, que part reprèn també el papa Lleó XIV. Hi havia una pregunta, no? No, jo voldria, aquests dies, veient aquestes concentracions tan nombroses de persones seguint el papa i cridant, etc., penses, tanta gent després escoltarà el missatge del papa i l'entendrà i el posarà en pràctica. Un altre interrogant que em plantejava, aquesta possibilitat de veure'l, poder-lo torejar, etc., això no va en detriment, és a dir, no promou el culte a la persona que em parlaves abans, no? Més que el seu missatge o qui representa. Com ho veieu? Pensa que l'Església és piramidal. El papa és el cap de l'Església, bisbe de Roma, però és qui nomena bisbes, qui fa encícliques, qui pot organitzar un concili. Per tant, és evident que l'Església catòlica està molt centralitzada en la figura del papa. A més, en un moment que el món no té lideratges morals. I el papa és pràcticament l'únic personatge religiós que té referència moral i espiritual, no només pels catòlics, sinó per moltíssima gent. I llavors, clar, si és el centre d'on emana tot el poder i és el referent moral per excel·lència al món, és lògic que en un cap de setmana concentri molta gent que el vitoregi. Vitorejar és més fàcil que fer un
tir o que llibres, doncs ja està bé que cadascú es manifesti com pot. De tota manera, el Sant Pare el van aplaudir durant 7 minuts al Congrés de Diputats. I tothom, ningú va entendre el que va dir el Sant Pare al Congrés de Diputats, perquè al cap de 48 hores es tornaven a matar com si allí no hagués passat res. I tothom agafava el que li interessava de les paraules del Papa. El Partit Popular deia l'avortament, l'eutanàsia, jo subscric el 100% del que ha dit. Bé, és curiós, perquè el Papa també va parlar d'immigració i del respecte a la persona humana. Però això, aquest tros, es veu que no hi era. L'esquerra fa el mateix. L'esquerra diu, no, perquè ha parlat del dret internacional, de la multiculturalitat. No se'n recorden que ha parlat de l'avortament. De la defensa de la vida des de l'inici fins a l'obra natural. Per tant, això és un concurs d'hipocresies al final. Però clar, qui atacarà la figura del Papa? Quan és un referent moral on s'agafa molta gent perquè no hi ha ningú més al món. I perquè és l'únic referent que ha plantat cara al president Trump, per exemple. O l'únic referent moral que ataca la guerra. En un món que cada dia tenim més guerres. Per tant, les coses són com són i s'han d'agafar com venen. Jo ara faré un article del Nacional que es titularà Sensacions i emocions. I d'entre les sensacions és que els que l'escolten només escolten parts del discurs. Això té un avantatge, que és que el cristianisme, el catolicisme en aquest cas, és l'únic que pot donar un missatge global sobre la vida i sobre les grans preguntes de la vida. I que tothom es pot agafar a un aspecte o altre. Però no n'hi ha prou per agafar un aspecte. S'ha d'agafar la totalitat, perquè si no fem trampa. Hi ha massa gent que fa trampa i que agafen només aspectes determinats del que li interessa. Però és la societat que tenim. En aquesta societat hem de saber qui som i com hi podem anar. Seria millor tenir una altra societat? Sí, però la societat no ens la podem inventar. A vegades ens inventem la societat. I això és molt perillós, perquè llavors fas teories sobre coses que no són certes. Jo tenia una... Jo volia fer una referència al sínode, no? Jo tinc 50 anys, per tant, al Concili de Barcelona no hi era. Sí que vam ser en el Concili Tarraconense, com a joves, participant i fent, i vam pensar que canviarien coses, i vam creure en una església catalana. Ara ha arribat aquest sínode que ja amb 50 ja t'ho agafes tot amb més serenitat i ja veus que no... Però jo sí que veig un desànim després de tot això, perquè portem temps, no? Aquesta diversitat que abans deia la Montserrat, no? L'Església Catòlica és molt diversa i en aquesta diversitat hi hauríem de poder ser tots i també escoltar tots. No això que vas veient, que vas fotent anys i que els canvis que et pensaves que veuries algun dia, que tampoc els veuré. Llavors, el paper dels laics, si hem de tenir un paper i tot el bé, tot, el paper ho sustenta tot, però llavors veus que a la pràctica hi ha moltes coses que no es poden canviar perquè no han tocat no sé què, allò perquè el dret canònic ens diu que no sé quantos, i llavors al final anem fent el mateix, fent-nos creure que algun dia farem una altra cosa. Llavors, la nostra generació ja és molt poc a les esglésies, perquè nosaltres quan teníem 25 anys érem molt joves
ja en tenim 50 i per art de màgia continuen sent els joves. Llavors em pregunto si un dia seré gran. No? Vull dir, que no té cap sentit. Mentalment no té cap sentit tot plegat. I ens van venint que sí, però anem veient que, bueno, llavors... Jo crec que el Concili Vaticà II va ser una gran oportunitat que va morir en el trajecte i que els grans canvis que proposava molts no s'han dut a terme. Potser també perquè ens van explicar un Concili Vaticà II segons com venia el qui te l'explicava i que potser no deia tantes coses com ens havíem arribat a creure. Sobre el paper dels laics, jo crec que el tema és que arribarà un dia que l'Església no ho farà per necessitat. Perquè avui a Catalunya hi ha un capellà per cada 6.000 habitants. Vol dir que hi ha molt poca... Crec que són 1.500 capellans. Per tant, potser de la gent farà virtut i ja ho veurem. Sobre la resta, és el país que ha evolucionat també. Perquè el 2017 també ens van fer creure una cosa que no va passar. Vull dir, nosaltres anem de creença en creença fins a la derrota final. Però bé, amb alguna cosa ens n'haurem de sortir, no? Home, jo crec que l'Església avui en dia no és igual que l'any 65. Jo crec que s'accepta la pluralitat, però també al mateix temps veig elements de retrocés. Avui en dia els capellans obrers seria impensable. Perquè una cosa que a mi em sobta molt és que els capellans joves són més capes que els vells. I llavors a mi això em deixa... Ells ja ensenyen al seminari. Els formen al seminari. I llavors n'hi ha que em fan por. Perquè estan molt a l'emocional i amb la fúria, però que s'acabe amb els ritus. Per tant, bé, a veure quina evolució. També hem de dir que nosaltres cada vegada som menys, també, els que creiem en una església catalana, per dir-ho així. Perquè, clar, el 85, amb el Concili Provincial Tarraconense, s'arriben a unes conclusions que s'envien a Roma i porten 40 anys amb calaix a Roma. I això és com els judicis a Espanya, que n'hi ha que van molt de pressa i n'hi ha que van molt a poc. Doncs a Roma hi ha coses que van molt de pressa, com per exemple la segregació del bisbat de Lleida, i coses que van molt a poc, com per exemple una conferència o una regió eclesiàstica catalana. Els bisbes d'ara tampoc són els bisbes de l'any 85. També hem retrocedit amb això. I la presència intel·lectual dels nostres monestirs i clergat també ha reculat. Per tant, quina és la visió optimista? Que ara ja només podem millorar, perquè ja hem reculat tant que ara ja només podem tirar endavant. Per tant, jo crec que tirarem endavant, però costarà. I costarà perquè jo torno a veure, potser ja ha existit sempre, però jo torno a veure un enorme carrerisme dintre de l'Església. Gent que no diu res per si de cas. Gent que no fa res per si de cas. Gent que diu, oh, és que si m'assenyalo, potser no em faran bisbe. I gent que vol ser bisbe. Llavors, el papa Francesc els tenia absolutament clitxats a tots aquests. Però continuen sent. I continuen sent. I alguns laics també juguen aquest paper de domini dintre de l'Església i de domini de les estructures de l'Església.
bé, escolta, no són perfectes, són imperfectes, són pecadors. I per tant, bueno, jo crec que hi haurà avenços i retrocessos, però clar, el papa Francesc, sent papa, hi ha moltes coses que no se'n va sortir. Per tant, si el papa de Roma no se'n surt, nosaltres tenim poques probabilitats de sortir-lo. Però, escolta, si preguem molt, doncs ens en sortirem. Però jo el que veig més lluny avui en dia és una església. Perquè en quins efectius es fa això? Quan hi ha tants rectors que no parlen el català, quan el rector de Sant Agustí diu farem en castellà perquè esto és Espanya. Clar, llavors, per això jo dic que aquí hi ha dos esglésies. Ve el papa i el contrari. Sí, el papa i el contrari, però ell continuarà sent rector de Sant Agustí. Sí. El papa passarà